Houdini, canal de YouTube en català. Hola, bon dia a tothom. Bé, avui engeguem realment això del canal de Houdini. Vam fer un vídeo de presentació, però ara ja toca entrar en matèria, entrar en tega. I ho començarem fent una cosa molt bàsica, molt basiqueta. La gent que no sigui júnior, que no estigui iniciant-se, potser aquest vídeo se'l pot saltar perquè realment parlarem de coses molt bàsiques de Houdini. De fet, començarem dient que això que veieu aquí és el que veieu quan obriu Houdini. No explicarem com instal·lar-lo, com descarregar-lo, com instal·lar-lo, això ja us ho deixem perquè és molt bàsic. Aquí tenim l'interface bàsic de Houdini i, bueno, si tu no tens costum de treballar amb un software 3D, doncs reconec que pot arribar a ser una mica intimidant, perquè hi ha molts botons, moltes icones, moltes pestanyes, moltes coses de la nostra. Però, bueno, crec que podem simplificar una mica perquè veieu que realment la cosa no és tan fotudeta i per simplificar podríem parlar de 3 àrees principals. On estic jo ara movent el ratolí, que és el 3D Viewport, que és l'àrea principal, i anem a maximitzar-ho, bé? Amb Ctrl V pots maximitzar, Ctrl V i torno a la vista general, i és l'àrea on veurem totes les coses que es fan a l'escena 3D. Tots els objectes, les llums, les animacions, els efectes, tot ho veurem aquí, és el resultat visual. Ara, si anem aquí a la dreta, a baix, a la dreta, trobarem un altre dels espais més importants, que és el Current Network, o com jo li dic, Nodolàndia, perquè aquí és on es fan totes les coses amb els nodos. Evidentment, també el puc ampliar amb el Ctrl V, i ja us dic, aquí passem també molta estona treballant al Houdini fent els nodos. Tot el que pots veure en el Viewport 3D està representat en aquest network, en aquest Current Network, i per defecte al principi podreu llegir que tenim la paraula object, OBJ, i a més podem llegir a dalt. Bueno, ara estic amb la non-commercial, aviat tindré la indie, però de moment, per lo que penso explicar, la non-commercial és perfecta, i si us fixeu, en el Current Network a la dreta, a dalt, podem llegir object. I si ens fixem, ara faré clic en els networks, el network que tenim per defecte és l'OBJ, que és el que treballa amb objectes. Molt bé. Ja parlarem d'aquí poc, en aquest mateix vídeo, de lo que són els contextes i els diferents contextes que tenim, però si nosaltres treballem amb objectes, aquests objectes es veuen al Viewport 3D i també es veuen com a node aquí, al Current Network, a Nodolàndia. I ara, per exemple, posaré un box. Vindré aquí a dalt, a un d'aquests presets, li he donat a box. Si vull que es quedi en el 00, només tinc que donar-li a l'Enter i ja tinc un nodo. Perdó, evidentment sí, tinc un nodo aquí, en el Current Network, que diu box object, i tinc un cubo, tinc un cubo aquí en el 3D Viewport. I ara parlem de la tercera àrea bàsica important, que és la de paràmeter. Si us fixeu, damunt del network, és a dir, a la part superior dreta, ha aparegut una sèrie de paràmetres. En aquesta zona sempre em sortiran els paràmetres del nodo que ja tingui seleccionat. En aquest cas, puc llegir Translate, Rotate, Scale, són les transformades típiques de l'objecte, i si jo, per exemple, aquí en Translate posés 3, el cubo s'ha desplaçat tant, potser millor si posem 2, no 32, a les coses del directo, i veieu com jo numèricament puc, a través d'aquesta finestra de paràmetres, puc tenir control numèric, i el mateix
Ara me'n vaig a la segona fila, dies rotate, però ara rotate, que és la verba, i és la I, de manera que jo foto 45, doncs hi faig rotar. D'acord? Bàsicament m'ha servit aquest Q com a excusa per explicar-vos les 3 àrees principals i més importants que té Houdini. Si anem directament ja a lo que seria la banda del 3D Viewport, podem veure que ara mateix aquest cubo que jo he creat té com uns handles, uns tiradors de translació i de rotació que estan afectant el cubo. De fet, recordeu que quan he fet, per exemple, un translate en X de 1, s'ha mogut. Si jo faig 0, però jo puc tirar d'aquí i moure la mà. I fixeu-vos com el paràmetres, ell va posant una correlació numèrica de lo que jo he estat tocant. Vale. Jo no podria fer res amb aquest cubo dintre del 3D Viewport si no treballés en el que és la columna de l'esquerra del 3D Viewport, que jo ara estic passant el ratolí perquè veieu. D'acord? Aquesta zona, aquesta columna, és el que en anglès es diu Selector and Handles Control. És els controladors de selecció i de handle. El handle que traslada, que rota i fins i tot veurem que escala. Tots aquests icones d'aquesta columna de l'esquerra el que fan és ajudar a controlar el que passarà en el viewport, quan fiquem alguna cosa de 3D en ell, com en aquest cas un cubo. Per defecte, tindria que venir el modo view activat, que és una icona de càmera. Però jo abans he estat jugant i se m'ha quedat el modo handle, que és aquest d'aquí. Show handle, i si li dones a l'enter apareix el handle. Però si jo ara li dono a escape, a la tecla d'escape, ara sí que s'ha posat com tindria que venir per defecte, que és en el modo view, amb la icona de la càmera. Aquest modo view és el que controla o ens permet moure'ns per al nostre 3D Viewport. El que anem a fer ara és aprendre lo bàsic de navegació amb un software 3D, en aquest cas en Houdini, però els que estigueu familiaritzats en software 3D doncs veureu que no és molt complexa i ni molt diferent a lo que tenim. Sempre i quan tinguem aquest view, aquesta icona de càmera activada, repeteixo, amb l'escape, jo amb el botó de l'esquerra estic orbitant. Fixeu-vos, és molt pla, no? Si utilitzo el botó del mig i apreto, estic fent un track, és a dir, com panejant, lateral o vertical. I si utilitzo el botó dret, un dolly, que és com un zoom, cap amunt, cap a baix o cap a dreta, perdó, esquerra o dreta. Així que molt fàcil i molt semblant a molts softwares. Botó esquerra, repeteixo, orbita, botó del mig, com track, i botó dret fa un dolly. La rodeta que tenim tots a la rata, al mig, si li fas l'escroll, també fa aquest dolly, aquest zoom, segons el sentit en el qual giris la rata. O sigui que podeu fer les dues coses, per fer dollies, o utilitzar l'escroll del botó de la roda central o apretar el botó dret i desplaçar a dalt a baix o esquerra dreta. Tot això que us acabo d'explicar només funciona així si estàs en el modo view. Repeteixo, tecla escape, us posa la icona de la càmera i estem en el modo view, que és la icona de la càmera. Si nosaltres passéssim d'aquest modo view al que teníem inicialment, que és el del handles, que amb la tecla enter ho pots fer, o també evidentment pots clicar, jo ara m'he passat del modo view al modo transform handles. I ara què passa si jo vull orbitar? Jo he vist abans que botó esquerre orbitava i ara estic apretant el botó esquerre i això no fa res. He pujat amb el botó esquerre i he mogut el cubo. Però el que jo vull és navegar, no moure-ho.
això m'està donant com a pista que els shortcuts que servien amb el mode de View Mode no serveixen en el mode de Transform Handle. És a dir, o li dono a l'escape i torno aquí i ara ja puc fer el que vulgui, o puc fer una cosa més interessant. Jo estic en mode Transform Handle perquè m'interessa moure-ho a ni i després voldré fer més coses. Però dic, ara he mogut a ni i després vull fer alguna cosa més. Però de moment el que vull és poder navegar. Una molt bona manera de treballar de manera ràpida és el que anomenem el sticky mode, que és apretant la barra espaciadora. Mentre jo la mantinc apretada, el mode de Transform Handle s'ha convertit en mode view. De manera que jo puc orbitar, traquejar, fer dolly, el que vulgui, i en quan deixo la barra espaciadora, torna a estar amb el mode de Transform Handle. A mi m'agrada força, i jo crec que és una informació que heu de tenir per si voleu anar ràpids, però repeteixo que si no, doncs és anar canviant de mode view amb escape, o en Enter a Geometry. Però recordeu, si voleu moure, per exemple, en X i fer una mica rotació aquí i aquí, i ara vols navegar, simplement apretant la barra espaciadora, pots canviar de vista, deixar-la anar i seguir fent les transformades del Transform Handle. És un truc, jo crec que és una bona pràctica, és una cosa que s'ha de saber fer per anar ràpid, i poca cosa més en quant a el que és la diferència entre el mode View Mode i el Transform Handle. Ja que estem, el mode Transform Handle és útil perquè, com heu pogut observar, és capaç de fer translacions per eixos o els tres alhora, si pinxo en l'origen, o per planos d'eixos, com aquest aquí, però també puc rotar. D'acord? I coses més xules que puc fer, mireu. Ara no ho enganxarem. Bueno, ara ho arreglarem. Bé, estàvem dient que és molt pràctic el mode del Transform Handle, d'acord? Però podem fer una altra cosa. Vaig a tornar amb l'escape al mode view i jo podria venir aquí numèricament i dir, escolta, translacions a 0, a 0, a 0, i rotacions a 0, a 0, a 0. I ho tindríem tot en el centre, un altre cop, com si no haguéssim fet res. Hi ha shortcuts xulos, com per exemple, si hi ha control i botó del mig, en la paraula rotate, i tot alhora s'ha posat bé. Vaig a tornar a activar el handle i faré algunes bestieses. Vinga. Si jo vull que totes les translacions es quedin a 0, control, botó del mig i totes les translacions a 0. Però si vull, per exemple, que només la rotació en Z es quedi a 0, puc fer-ho damunt dels números. Control, clac, i ja està. Aquest toquet és molt, molt útil i us ajudarà a no tenir que estar clicant números contínuament dintre de lo que és les properties del nodo seleccionat. No ho he dit, però és bastant evident, i qualsevol persona que hagi treballat en 3D sap que, segons el nodo que tingui seleccionat, s'autotejaran les seves preferències aquí. O sigui, sempre veiem les preferències del nodo que tenim seleccionat. Vale. Estàvem dient que ja havíem vist la diferència entre View i Geometry. Però, si jo vinc aquí a Nodolandia, que dic jo, i faig així, fixeu-vos com el nodo, quan se selecciona, està groc. I quan es deselecciona, no ho està. Aquí hi ha una icona a l'esquerra, que és la de selecció, que el shortcut és la S. Quan jo punxo, jo tinc seleccionat això. I això és interessant, perquè ara jo tinc aquí a l'esquerra moviment, que és la T, rotació, que és la R, i escalat, que és la E. De manera que jo puc venir aquí i moure. I fixeu-vos
com a les preferències, ell està reflectint els moviments. Jo puc venir aquí, o amb la R, i rotar. I l'últim, escalar, o la E, ja que no l'hem vist abans, venir, o en Z, o en tots alhora, o, per exemple, amb el pla que conformen els eixos X i Y. Què té de xulo el Transform Handle? Que ho pots fer tot alhora. Vale? I recordeu, control, botó del mig, a 0, control, botó del mig, a 0, i control, botó del mig, a 1. Ho acabo de deixar, perfecte. I si m'he vingut a l'esquí, torno al mode default de navegació, que és el view. Bueno, doncs de moment ja hem après unes quantes coses molt útils. I crec que és hora de seguir progressant. Aquest soroll que he sentit és el de la pàgina, perquè un guionet, si no tot això de memòria és complexa. Bueno, el que us deia, important, perquè això hi ha gent que es lia. Si vols entrar amb el modo Transform Handle, Enter. I si vols tornar al modo View, Escape. I si no, la forma més senzilla és venir aquí a l'esquerra i clicar en un o clicar en un altre. Però tots estarem d'acord en que dominar els shortcuts és una cosa que et permetrà anar molt més ràpid. I si tu te vols passar bastants estones treballant en Houdini, doncs us recomano que us aprengueu almenys aquests shortcuts bàsics. Bueno, hem parlat de la columna de l'esquerra, de tot el tema de transformacions, i ara anirem a parlar a la part dreta, a la columna que hi ha a la dreta, de la vista del 3D Viewport, que és tota aquesta columna d'aquí, que té un munt de coses. Jo no les explicaré totes. Aquesta és la zona del Display Options Zone, és a dir, la zona de les opcions de display. Hi ha moltes icones, hi ha moltes opcions que ens permeten canviar la manera en què nosaltres veiem el Viewport 3D. Per exemple, una cosa molt clara. La primera d'aquí dalt, si la trec, no hi ha grid. I si la deixo, perfecte. Jo normalment treballo amb el grid, perquè entre altres coses veieu que aquí tinc positius, negatius en X, negatius, positius en Z, i em permet saber quan es mouen les coses. Aquest 1 diu que del 0 a l'1 ha passat un metre, de l'1 al 2 un altre metre, perquè Houdini treballa en metres. No com Maya, que treballa en centímetres, Houdini treballa en metres. Bueno, estàvem parlant del Display Option Zones, i hem vist la primera i senzilla, que és, disculpeu, el grid, l'orthoplane d'aquest grid. Després tenim el Construction Plane, que és aquest d'aquí. Jo l'utilitzo no molt, aquest està al centre, i em serveix una mica per controlar el tamany de les coses. Si veig que és una cosa que se'n surt molt d'aquí, és que és gran, i si veig que és com aquest que és petitet, doncs és una cosa segurament d'1 metre. Pots treballar amb el grid i amb el Display Construction Plane alhora, o no, això ja és cosa de cadascú. De moment, ens quedarem aquí. Aquí, entre les possibilitats que tenim, doncs està que puguem canviar la manera en què veiem el Viewport 3D, com per exemple, si podem veure una cosa en wireframe o no, ara ho veurem, podem veure les UVs, si les té. Parlarem d'una manera més extensa quan ja anem aprofundint dintre del que és el software, però de moment, doncs, per exemple, hem d'acostar-nos amb la F. Mireu, això d'aquí, Display Points, doncs em deixa veure els punts. Aquest d'aquí em deixa veure els números, perquè, fixeu-vos, Houdini, com tots els softwares, a cada punt li dona un nom. De manera que aquest és el punt 0, aquí tenim l'1, aquí tenim el 2, el 3, el 4, i cada punt Houdini té un nom per distingir-lo i sap en quines coordenades està. D'acord? Vaig a treure'l, vaig a venir aquí, al nodo, i en el flag aquest blau el vaig a treure. I fixeu-vos, ja no es veu. Per què? Perquè acabo de dir i parlar de posicions, de que és capaç de saber les posicions de les coses. En respecte a què? Doncs aquí. És el 0, 0, 0,
que marca el punt de partida, el punt original del sistema de coordenades d'aquest software. De manera que en X cap aquí positius, cap allà negatius, en Z i en Y. D'acord? Aquest és el 0, 0, 0. Vale, torno al nodo de la capsa i li torno a donar a la capseta blava, el flap de visibility. M'he adelantat una mica, però bueno. Són coses bàsiques que s'han de saber i que és important. Vinga, seguim. Hem parlat del 3D Viewport, de la zona de la dreta, en tots els transforms, i de la zona de l'esquerra, de la zona de l'esquerra en tots els transforms i de la zona de la dreta amb els controls de visibilitat. No us he ensenyat gaires, però tots estan aquí. Ja els anirem veient. Disculpeu. Anem a veure aquí dalt, al 3D Viewport, hi ha dos botonets, Perspective i No Cam. Aquests botonets són interessants. Ja aprofundirem més, i sobretot quan ja ens passem a Solaris, però fixeu-vos. Vinga, anem primer a la caselleta aquesta, al botonet de Perspective. Si faig clic en ell, m'apareix un menú desplegable on tenim alguns presets. I això és interessant, perquè fixeu-vos, si vinc aquí a Set View, me diu Perspective Viewport, botó 1 del teclat numèric, Top Viewport, botó 2 del teclat numèric, From Viewport, botó 3, Right Viewport, botó 4, i UV Viewport, que és on es veuen les UVs, el 5. I després apareixen Bottom Viewport, Back Viewport i Left Viewport, que són els inversos de Front, Right i Top. Ja veurem com fer-ho. Però de moment, jo puc venir aquí, clicar Top, i se m'ha posat el Top. D'acord? Però ja anem a fer-ho numèric. Si li dono a l'1, torno a la perspectiva. Si li dono al 2, el poso en el Top. Si li dono al 3, passo al Front. És cert que amb un cubo potser no és la figura on es veu millor, però bueno. Si li donem al 4, al right o dreta, i si li donem al 5, a les seves UVs. D'acord? Evidentment, si li dono a l'1, torno a la perspectiva. Però teníem, fixeu-vos, teníem Set Viewing, Bottom, Viewport i Back, que ja us dic que al ser un cubo no notareu res. Si jo li dono a 2, disculpeu, si li dono al 2, em dic que es posa en el top, però si li torno a donar al 2, fixeu-vos com aquí em diu Bottom, i si torno al 2, top. Si li dono a l'1, perspectiva. Si li dono al 3, ja hem vist que Front, però si li torno a donar al 3, em fa el Back. Torno a envolver la perspectiva. 4, right. Un altre cop 4, left. Un altre cop 4, right. I 1, perspectiva. O sigui que podeu aprendre els shortcuts, o si no, venir aquí a Perspective i anar veient Set View. El tema de shading, interessant. Mireu, si venim aquí a shading, tenim diverses maneres de veure aquest cubo. Wireframe Bounding Box, Shady Bounding Box, Wireframe Ghost, Hidden Light. Podem provar. Mireu, shading. Smooth Shaded. Aquest és el que està per defecte. De fet, el teniu aquí dalt. El tinc al cursor. És a dir, jo he vingut aquí a Perspective i en Shading i fet això, que és el mateix que jo podria venir aquí a dalt, al Display Geometry, i teniu les mateixes. És molt normal amb el software 3D poder accedir per diversos jocs. Vinga, va. Shading. Smooth Wire Shaded. Mireu. Està amb un shader, però també es veu el wire. Si vinc aquí i li faig shading, perdoneu, wireframe, doncs tinc un wireframe. I fixeu-vos com aquí a dalt s'ha actualitzat. Ja us dic, per defecte, de moment nosaltres deixarem en Smooth Shaded i ja està. I quan el selecciono el nodo, si vull seleccionar-ho a la vista Viewport 3D, recordeu que teniu que anar a l'esquerra i fer clic en el Select o donar-li a la S i seleccionat. Vale? Jo, sempre que puc, torno a l'Escape perquè vull estar a modo View per poder navegar tranquil·lament. Hem parlat ja dels Perspective, hi ha més coses, però de moment no vull aprofundir més. Anem aquí a la càmera. I aquí, a la càmera, tenim un problema ara mateix, i és que quan no hem creat una càmera, doncs no hi ha res a fer, perquè aquest controla la càmera.
Si voleu, podem fer un New Camera. Li dono New Camera. I fixeu-vos com aquí, en el Nodolandia, que dic jo, ens hem trobat que ha aparegut un nodo d'una càmera. D'acord? Ara parlarem... Bueno, ho anem a fer ja. Jo tinc una càmera. I aquí fixeu-vos com s'ha posat el nodo càmera. Jo vaig a orbitar. A veure què passa. Ui! He fet un dolly, m'he allunyat, i el camp s'ha posat en no camp. Aquesta és una de les coses una mica diferents de Houdini en respecte a uns altres softwares. Quan tu tens la càmera seleccionada, càmera 1, fixeu-vos, el moviment que jo he fet no ha funcionat. La càmera segueix estant al mateix lloc. Torno a fer, per exemple. Ja el camp ha passat a no camp. I si vinc aquí a camp, el moviment no s'ha fet efectiu. Aleshores, dius, i aleshores com puc moure jo la càmera? Posant càmera tens que activar aquest cadenat, ben dit en català és un cadenat, si no diríem un camp d'au, però aquest cadenat, si jo l'apreto, fixeu-vos com ha canviat de color. Al tenir la càmera seleccionada aquí, pel menú de camp, i tenir el cadenat activat, això implica que quan jo faig un moviment, aquest moviment és el de la càmera. Si no fas aquest moviment, com ara que endollo el cadenat i faig això és una perspectiva, ja no és la càmera. I la prova és que si jo vinc aquí, torna a estar. De manera que si voleu moure la càmera, teniu que tenir càmera aquí, camp, activar el cadenat, i tot el que feu ara és moviment de càmera. Si desactiveu el cadenat, això ja és no camp. Mireu, aquí està la nostra càmera. Nosaltres estem en la perspectiva, però la càmera s'ha quedat aquí. I si tornem a la càmera, aniré repetint bastant en aquests primers vídeos, doncs ja està. O sigui que en aquest sentit és fàcil. Si jo ara faig, per exemple, una F, me fa un frame a l'objecte i ja tinc centrat. I com tenia l'icona de cadenat, el look càmera activat, doncs ahí lo tienes. ¿De acuerdo? Com a cosa curiosa, disculpeu si voleu, podem provar una altra cosa. Vaig a crear una llum. D'acord? Vaig a venir aquí. Això no us ho he explicat, però tenim aquí dalt. Bueno, ara parlarem de tot això, però bueno, tenim File, Edit, Render, és típic dels programes 3D, ja parlarem de tot això. El que m'interessa ara és venir aquí als presets que hi ha, aquests shelves, són presets, i poso un Arial Light. D'acord? I fixeu-vos com clicar, aquí tinc un Arial Light. Si jo la vull moure, amb la llum seleccionada, puc venir, per exemple, aquí al handle, i anem a veure què passa. Una cosa que puc fer, si voleu, que ara parlarem, és connectar tot això. Ahí estamos. Dono la F i ahí estamos. Bueno. Si jo me vinc ara a la càmera, estic on estava. Però si me vinc aquí a Look Through Light, el que estic fent és posar una càmera on està la llum. Si veniu de Maya, sabreu que aquesta és una de les maneres més típiques de moure llums, que és dir, vaig a posar una càmera perpendicular a la normal de la llum i quan jo navego amb aquesta càmera, realment el que estic fent és navegar en la llum. Però, cuidado, amigo, perquè aquí, si no actives la icona del cadenat, no estaràs movent la llum, perquè hem dit que per moure càmera havia que linkar-la amb el cadenat. Per tant, ara, quan jo faig això, mireu, qui apareix per aquí. Jo el que estic movent és la llum d'àrea. D'acord? Ara ja vinc aquí, busco la càmera i ja està. I si jo ara no mogués la perspectiva, perquè no tinc el cadenat activat, fixeu-vos que aquí està la meva llum, que per cert la tinc apuntant just a l'altre lloc. Fixeu-vos, això, aquí està ben posada.
Vaig a fer F, o G, i ara no està funcionant, estupendíssim. Però bueno, fem-ho una vegada més. Tinc la llum seleccionada, vinc aquí, look through light, area light, i la linko. I ara tindria que buscar el cubo, a veure on està, ara aquí. Perdoneu, estava un poc loco. Mira, ara, perquè es noti, la faré des d'aquí baix. D'acord? Ara, trec això, torno a la càmera i fixeu-vos. Veieu? La llum està a baix. Bueno, ja ho veurem bé, però si algú venia de Malla i li sonarà dir, ostres, doncs igual que movíem les llums a Malla, doncs efectivament. Me vaig a carregar això i me vaig a carregar això. Mira que sona F. Però clar, ara tinc que posar en el modo view, per això no funcionava. I aquí tenim. Si el selecciono, el properties del nodo, doncs se posa tot. D'acord, explicat això, anem a veure més coses. Ho he comentat abans, una miqueta, pel damunt, però ara sí que ens centrarem una mica. Fixeu-vos, aquí, amb Nodolandia, que dic jo. Jo tinc la paraula objects aquí a dalt, a la cantonada de la dreta, i aquí veig OBJ, però en el nodo de properties també veig. Perdó, a la part, a vegades dic tonteria, disculpeu. A la part de properties també estic en modo OBJ. D'acord? Si faig clic en algun d'ells, m'apareixen el que anomenem els networks. Networks o contextes. Per defecte, nosaltres treballem amb el context o network de OBJ, és a dir, amb les geometries, amb els objectes. I ara mateix és amb el que treballarem. Hi ha més, com per exemple el de MAT, que és el que s'utilitza a Houdini per treballar amb materials, i quan donem Houdini parlarem molt d'aquest stage. Aquest és per sortides de render, el d'això no l'utilitzo molt perquè jo realment no passo tanta estona a Houdini, estic més a Solaris, però aquí és on pots ficar els motors de render que puguis tenir, que sabeu que per defecte ve en Karma, però podríem treballar en Renderman si ho tinguéssim les llicències, o en Arnold, o en Redshift, els que sí. Vale, doncs mira, hem aprofitat per parlar una mica dels networks, i ja us dic, de moment, treballarem amb el d'objecte, que és amb el senzill, amb el de geometries, però que sapigueu que Houdini té més contextes. Aquests contextes són diferents àrees de treball que funcionen dintre de Houdini i cada una d'aquestes àrees està dissenyada per treballar amb una part concreta del pipeline del software Houdini. Per posar un exemple, és com tenir una masia. La masia és un tot, però a la masia hi ha diferents habitacions i a cada habitació es fa una cosa diferent. A la cuina et prepara el menjar, al menjador és on es fan els àpats, als dormitoris és on es dorm, i així en totes les habitacions. Podríem pensar que cada habitació, o en aquest cas cada context o network, és un petit món independent dels altres. I en certa manera és així. Perquè, evidentment, tu no vas a dormir a la cuina, a menys que tornis de farra i una mica perjudicada. Però, totes les habitacions, juntes, és el que fan la masia. En aquest cas, és la masia d'en Ricard de Can Mirabaix. I totes aquestes habitacions o contextes o networks estan relacionades entre si per possibilitar la vida a la masia. Doncs bé, si nosaltres volem treballar amb objectes, en geometria, sempre estarem amb el context de OBJ. D'acord? Si volguéssim treballar materials, doncs aniríem aquí a Material. I fixeu-vos com desapareix el nodo del cubo, perquè aquest nodo del cubo és un nodo d'objecte. D'acord? Doncs ho deixem per aquí. Ja seguirem.